A continuació té la paraula el senyor Benet Salellas de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Gràcies, presidenta, vicepresident, diputades i diputats. Nosaltres pensem i partim de la idea, no, que hi ha una lluita històrica entre el capital i el treball que recorre les nostres societats. Som perfectament conscients que el capital fa temps que ens guanya, diguem-ne, que ens porta molt avantatge. I no voldríem que ningú entengués que estem frivolitzant aquesta greu disfunció que és l'essència pròpia del capitalisme. No? La ideologia del capital es troba avui a totes les institucions, a l'FMI, al Banc Mundial, a la Unió Europea, al Banc Central, i el seu objectiu, doncs, és, ja ho sabem, fer circular el capital, augmentar la pressió sobre el treball i augmentar el poder financer des de la perspectiva de la deutocràcia i de l'austeritat. Nosaltres hem vingut, o de manera molt modesta i humil, a intentar discutir aquest esquema. Llavors, en algunes de les intervencions que s'han fet, doncs, bé, hauríem de dir que sense recuperar sobirania, sense tenir sobirania plena, es fa molt difícil que puguem aconseguir aquests objectius i moltes de les bones intencions que s'han posat sobre la taula. Si no ens ajudeu, els grups que també ho voleu, a lluitar contra aquesta Unió Europea que funciona estrictament al servei del capital, si no ens ajudeu a lluitar contra aquest Estat espanyol i Tribunal Constitucional que funciona també com a ariet de les classes dirigents, doncs difícilment podrem construir un impost de les grans fortunes, que efectivament és el que nosaltres teníem ganes de posar sobre la taula en el debat, perquè en la legislació autonòmica actual és impossible construir un impost com per exemple el que es va fer a Guipúscoa i que nosaltres posàvem com a model i que m'agradaria recordar el senyor Rodríguez del Partit Popular que no hi va haver fugida d'empreses, miris les dades, hi va haver una variació només d'un 0,27% i no consten que efectivament fossin pel motiu de l'impost de les grans fortunes. En qualsevol cas, i des d'aquesta lògica nosaltres entenem que aquest impost vol ser un gest humil, però vol ser un gest de fre al capital i de promoció del treball. I des d'aquí és des d'on nosaltres ho hem llegit, i en aquest sentit he de contestar doncs, al representant de Ciutadans, que es fa una mica difícil entendre la posició que defensa Ciutadans en relació a la qüestió de la fiscalitat. És a dir, nosaltres no podem continuar tenint serveis públics si no tenim una fiscalitat que faci, d'alguna manera, ingressi diners per finançar aquests serveis públics. El que vostès no poden fer és dir que defensen els serveis públics i al mateix temps demanar que no hi hagi impostos. O bé tenim un sistema impositiu que efectivament ens permeti que col·lectivament assumim la sanitat, l'educació, tot allò que col·lectivament la comunitat necessita, o si no, el que fem és optar, si no volem impostos, optar per un peti-qui-peti que tothom s'espavili i que qui quedi tirat a la cuneta doncs, ja s'ho farà. No? Per tant, l'únic prejudici ideològic que hi ha en aquest impost és que efectivament nosaltres pensem que aquelles empreses que col·loquen com a béns titulars de la societat, béns que no són utilitzats per la societat, doncs el que estan fent és eludir béns, càrregues i elements que anirien a l'impost de patrimoni. I vostè sap, senyor Espinosa, que l'impost de patrimoni equival com a mínim al 47% en aquests moments del que nodreix en recursos propis la Generalitat de Catalunya. Per tant, no és un impost menor i que nosaltres intentem buscar la fórmula per que aquells que eludeixen l'impost de patrimoni es vegin obligats o bé a tributar a patrimoni o bé a tributar per una altra via, em sembla que és quelcom perfectament legítim des d'una perspectiva, repeteixo, de defensa dels serveis públics i d'una tributació que serveixi, en definitiva, per dotar-nos com a comunitat de serveis públics. És un impost que posa la mirada precisament en les empreses i en aquelles empreses que disposen de béns de luxe. I per tant ens estem referint a una realitat molt concreta, a una realitat doncs, que fins avui ha gaudit d'una enginyeria fiscal per justificar l'elusió d'impostos i pensem que és interessant. I no només ho pensem nosaltres, ho diu Miguel Ángel Mayo, coordinador del Sindicat de Tècnics d'Hisenda, ha dit que és un impost valent per intentar fer aflorar els béns de luxe personal dissimulats i considera, a més, doncs, que aquest impost permetrà a l'Agència Tributària de Catalunya obtenir dades fiscals molt valioses per estirar el fil del frau fiscal. I aquí és on nosaltres també hem posat la mirada i així s'ha explicat. És un impost que té no només una voluntat recaptatòria, sinó que té també i sobretot una funció censal
que ens permetrà tenir major coneixement sobre aquests béns de luxe i que, per tant, ens permetrà adoptar les decisions tributàries corresponents. He trobat a faltar en les intervencions de tots els grups que m'han precedit pràcticament que es fessin propostes en aquest sentit, perquè aquest impost vol ser també un instrument en la lluita contra el frau fiscal. I estaria bé que aquells que critiquen tant l'impost, aquells que hi votaran en contra, ens diguin quins són els instruments que proposen de lluita contra el frau fiscal. Potser ens hem equivocat, potser n'hi ha d'alternatius molt més interessants, però no he escoltat ni una sola proposta de lluita contra el frau fiscal del grup de Ciutadans i del Partit Popular. I en relació a les consideracions del Partit Socialista, a mi em sap greu, eh? Jo evidentment aquí, diguem-ne, estic a aquesta legislatura, me'n vaig i diguem-ne, hi ha coses de la dinàmica parlamentària que se m'escapen una mica, no? I penso que no és just que diguem que no hem escoltat a la resta de grups parlamentaris, perquè ens hem assegut i hem discutit, hem pensat. El que passa és que s'ha donat una particularitat molt important en aquesta proposició de llei, que és que Junts pel Sí i la CUP vam autoesmenar la proposta inicial amb unes esmenes d'una magnitud que superaven de molt les esmenes que havia presentat el Partit dels Socialistes. Llavors era molt difícil incorporar esmenes del Partit dels Socialistes perquè el text que finalment avui votem, que efectivament prové de les autoesmenes de Junts pel Sí i la CUP, és molt diferent del text inicial i per tant era molt difícil, però jo crec que en tot cas aquí no venim a veure si m'han estimat una esmena a mi o m'han estimat una esmena a l'altra, com deia el diputat Orteig, encara que sigui per fer-ho veure, jo no he vingut a fer veure res aquí. Jo he vingut, en definitiva, a defensar interessos col·lectius i a fer allò que penso que serveix de més als interessos col·lectius, no a jugar a una partida a veure si així estimant una esmena del PSC que no significa res i que no aporta res, així tindré el suport del Partit dels Socialistes. Jo no he vingut a jugar aquest joc parlamentari. Penso que si som conscients de les autoesmenes i del calat de les autoesmenes que ens vam plantejar com a Junts pel Sí i la CUP, és evident que fruit de les compareixences que es van fer, en el que no em negarà el diputat Orteig, que vam tenir un cert protagonisme, almenys el grup parlamentari de la CUP, en què aquestes compareixences existissin, doncs al final veurem que sí que s'ha fet una tasca col·lectiva i que s'ha fet una tasca col·lectiva fins allà on els grups parlamentaris han volgut acceptar-la. Sobre si això és un placebo o no és un placebo, bé, jo crec que la posició de la CUP sobre l'impost de patrimoni, sobre l'impost de la renda de les persones físiques i, en definitiva, sobre la política fiscal que hauria de fer aquest govern és coneguda, diguem-ne, discutida, exposada, i jo penso fins a la sacietat i ja fins a l'avorriment, i no penso reproduir-la. Nosaltres no necessitem cap placebo i ens dol que al final tot el que es porta en aquest Parlament sempre s'hagi d'estar llegint en aquesta lògica de partits i de si això es deu fer perquè així la CUP ha donat suport al pressupost. No, miri, la CUP va donar suport als pressupostos per la qüestió del referèndum. Per la resta dels pressupostos la CUP no dona ni un sol vot, ni un sol suport, i el diari de sessions és testimoni de com van votar les esmenes i com aquests pressupostos es van aprovar majoritàriament amb els vots del Partit Popular i del Partit Socialista. I això és així i està en el diari de sessions. I per tant, prou de dir que aquest projecte de llei, que té un contingut molt determinat, uns objectius molt determinats i un treball tècnic, el que cal agrair als tècnics de la Direcció General de Tributs que s'han esforçat precisament per tenir aquest impost com més aviat millor, tingui a veure amb una decisió relativa als pressupostos. I en aquest sentit no deixa de sobtar, no?, que es digui no, és que no volem que entri en vigor el 30 de juny o el mes de juny del 2017, perquè ja entrarà en vigor l'1 de juny del 2018, però escolteu, tenim ganes de recaptar i tenim ganes que aquest impost sigui efectiu, o només podem llegir les coses en clau electoral i en clau de pensar que si hi ha eleccions a la tardor, a mi el que m'interessa és que el govern no pugui utilitzar que ha aprovat aquest impost. Però això exactament, això de què va? Vale? Perquè nosaltres el que pensem és que efectivament el que té sentit és fer les coses com més ràpid millor, com de més qualitat millor, i en aquest sentit, si posem la mirada en qui més té perquè pagui més, doncs això quan abans s'apliqui millor, i en aquest sentit penso que hem d'agrair, repeteixo, l'esforç dels tècnics i tècniques del Departament d'Economia que han fet un esforç perquè això fos efectiu ja en aquest 2017, i que això sigui efectiu el 2017 em sembla que no és un error sinó precisament un encert. I acabo molt ràpidament.
Aquesta setmana hem sabut com el que va ser ministre d'Hisenda, Rodrigo Rato, va enganyar Hisenda durant anys i anys i anys. Bé, molts anys ja han prescrit, sabem com va defraudar l'IRPF el 2012, el 2013, el 2014, l'impost de societats el 2011, el 2013, com el propi FMI coneixia per via de PricewaterhouseCoopers com havia i tenia importantíssimes quantitats defraudades en paraïsos fiscals. Repeteixo, aquesta és una lluita entre capital i treball. Ja sabem de quin costat està Rodrigo Rato, l'FMI i PricewaterhouseCoopers. Nosaltres estem del costat del treball i aquest impost que aprovem avui és un humil gest precisament en aquesta direcció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Salellas.